side of this mountain of mine. Poden ser 510, però no poden ser 440 ni 560, perquè si no, no podria dir-vos aproximadament 500 anys. Així on estem ara era la ciutat de Castelló, però no se dia Castelló perquè no era una ciutat, se dia Cadrell, i era un castell, se dia el castell de Cadrell, que no és mentira, perquè està així darrere. Estan pujant al mig del castell. I per queda molt poqueta cosa, queden només unes parets.